La festa de Sant Martí ha omplert de vida el poble de Porreig. Per fer honor a la dita, el patró de Porreig ens ha portat un temps espectacular, un estiuet de Sant Martí que va permetre anar en màniga curta al migdia. El dia de Sant Martí pròpiament, divendres 11, va començar al matí amb un acte per la quitxalla, el Masterchef al pavelló. Ben equipats com uns grans cuiners, una cinquantena de nens i nenes van elaborar unes receptes molt fàcils però delicioses. Tant de bo serveixi per fer créixer entre la quitxalla l'afició a la cuina. A la tarda es va fer el bateig del nou parc. L'Ajuntament va fer públic el resultat de la consulta popular per escollir el nom. I els resultats van ser els següents. Es van recollir 394 vots, dels quals es van considerar vàlids 321 i va haver 73 vots nuls. El nom guanyador va ser Parc de la Riera amb 101 vots, seguit de Parc Antoni Pérez, 51 vots, Parc de les Bogaderes, 41 vots, Parc dels Ametllers, també 41, Parc Riera de la Sala, 28 vots, Parc de les Teixidores, 23, Parc Josep Galceran, 14, Parc de les Filadores, 11 i Parc de les Hores, també 11. Aquest acte, que van anomenar bateig més que no pas inauguració, ja que el parc fa setmanes que està obert i es fa servir, va comptar amb una demostració de calistènia i berenar per als assistents. Al vespre, a la sala, hi va haver una nova xerrada molt interessant del Fòrum 10 Comunicació, presentat per Josep Genescà. Manel Elias, que quan era jovenet va fer els seus primers passos periodístics a Ràdio Porreig, té moltíssimes coses per explicar de la seva experiència com a corresponsal de TV3 a Rússia. Televisió de Porreig us ofereix aquesta xerrada en diferit dins la nostra programació. També la podeu trobar al canal de YouTube de TV Porreig. L'endemà dissabte va ser el primer dels dos dies de Fira Comercial de Sant Martí, amb els carrers Llobregat i Major tallats i plens de parades, i també alguna altra parada en altres carrers. Cal destacar les moltes entitats solidàries arrelades al poble que tenen en aquesta fira una important font d'ingressos. El Càncer, Càritas, Mans Solidàries, Mans Unides, Petjades i les escoles o el gimnàs que fan diners per poder pagar els seus viatges, el de final de curs o els desplaçaments a les competicions en el cas del gimnàs. Per segon any hi va haver l'speaker Pol Álvarez, que va dinamitzar les activitats de la fira durant tot el dissabte. Dues novetats d'aquest any van ser la Carpa Sant Martí Lletra Ferit, un espai per a les narracions, ja siguin infantils o per adults, coordinat per la Biblioteca de Porreig, i la sessió de ball en línia del grup Ball Berguedà, liderat pel Sato Domínguez, dissabte a la tarda. Aquest any, però, no hi va haver desfilada de models. Al vespre, el Pubillat ja va fer un acte molt bonic de comiat dels representants del 2021, Xènia Uller, Miquel Rosset, Paula Beas i Aleix Montanyà, i de proclamació dels nous representants 2022, que són Pubilla, Anna Casafont, hereu Aleix Montanyà i dama Xènia Valilla. En aquest cas, com ja es va explicar, no hi ha hagut prou acceptació per part dels nois i Aleix Montanyà, que ja era fadrí, repeteix ara com a hereu. Però en lloc de quatre representants, hem quedat només en tres, dues noies i un noi per falta de representació masculina. L'acte central de diumenge al matí va ser la trobada de gegants. Enguany, amb 8 colles visitants i les comparses del poble, a més del Martí, la Carme i la gegantona Ona del Castell, van sortir els capgrossos de Porreig, els xanquers i cuquesferes de l'Escola Sant Martí, els capgrossos de l'Escola Bressol, els gegantons i nans de l'Escola Alfred Mata i la banda de l'Escola de Música de Porreig. Un dia molt assolellat i amb una fira plena de gent que també va poder gaudir d'altres activitats atractives, com el mandala col·lectiu de l'artista Aldo Cardoso.